I amb aquests dos dits la fas com de pinça, ah, exacte, perfecte. Aprenen a fer i decorar aquests pastissos coneguts com a cupcakes. Es tracta del taller de cupcakes i cookies que organitza el Centre Cívic Fort Pienc, on la monitora ensenya als alumnes com cuinar aquests dolços d'origen nord-americà. És una de les activitats formatives que ofereixen els 51 centres cívics de la ciutat. De fet, tenim experiència de fer un taller de cuina i un de gospel. A mi m'agrada cantar i canto amb una coral. I, bueno, pues, és això. Sí, m'agrada participar d'aquest tipus de coses. És algo que està de moda, que és algo que viene de Amèrica, que està pegando muy fuerte i que, bueno, que antiguamente no se utilizaba y no se estudiaba. El taller durarà un trimestre, però no és l'únic de cuina que ofereix el Centre Cívic Fort Pienc. També n'hi haurà de gastronomia cultural, sushi o vins, entre d'altres. Penso que la gent actualment, vull dir, cada vegada té moltes més ganes de fer coses. A més a més, són coses molt creatives, penso, no? Vull dir, li pots donar el gust que tu vulguis, decorar-los com tu t'agradin, i vulguis o no, això fa que la gent també, doncs, li agafi ganes de fer aquest tipus de coses, no? És un boom que ens ha arribat que jo penso que val la pena aprofitar-ho i que la gent gaudeixi d'aquest tipus de coses, no? En total s'ofereixen 1.500 activitats formatives de temàtiques totalment diverses, tallers culturals com aquest de cinema, però també de ball, teatre, salut, humanitats o tèxtil, com els que s'organitzen al Centre Cívic Casa Sagnier. Hi ha tallers per a tots els nivells de costura, des d'aprendre a cosir a mà fins a realitzar la teva peça de roba pròpia. Poden trobar tallers tant de matí com de migdia com de tarda. Intentem començar des de les 9 del matí, tocar franges de migdia per la gent que treballa i li va bé aquella franja de 3 a 5 de la tarda, i després de vespres de 7 a 9 i mitja, que és quan la gent també surt de treballar. Els tallers han començat a l'inici d'octubre, però tothom que es vulgui apuntar encara ho pot fer si queda alguna plaça. Podeu trobar tota la informació al web dels centres cívics.